no entran en el joc del consum desmesurat. Siguem per fi lliures de decidir què comprem en funció de les nostres necessitats i no segons les necessitats del mercat. No són necessàries grans coses per viure. Les coses materials no es faran més feliços. Si ens esforcem una mica i comencem a canviar la nostra forma de vida, ens adonarem que un poc també es tira endavant. I el nostre planeta i sobretot els nostres fills ens ho agrairan. És fàcil el que estem demanant? No, per res. Ens exigirà un sacrifici i un esforç realment gran, ja que us demanem canviar la nostra manera de vida. Però és necessari? La veritat és que fa 5 o 30 anys sí que era necessari. Ara ja no. Ara és urgent. Vinaròs pel clima! Com ha dit el company, anem ara a fer algunes cançons referides a això i per això hem passat algunes bolletes, més o menys, doncs, entre tots més o menys seguirem. Val? I així ens farem una mica de festa. Anem a cantar una miqueta. Tenim preparades dues cançons, una d'elles en anglès i després en valencià. Les anem a cantar les dues, vale? Primer començarem per la curteta, de darrere de la fulleta que teniu. Està en valencià. Primer començarem en anglès, vale? La cantarem dos vegades, dos voltes. Ahí teniu uns cartells en la lletra, per a poder seguir-la, perquè en anglès no la teniu apuntada, vale? Vols que t'ajudem? Sí, sí. A veure. Sí. Podeu o no podeu? Vale, ¿estem preparats? Bé, el primer cartell començarà alçant-lo. Això és la primera estrofa. La segona ella, tercera i quarta. Aniran alternant, vale? Comencem. People gonna rise like the water, gonna shut this system down. In the name of my great-granddaughter, saying climate justice now. Una otra vez. People gonna rise like the water, gonna shut this system down. In the voice of my great-granddaughter, saying climate justice now. Una última. People gonna rise like the water, gonna shut this system down. In the voice of my great-granddaughter, saying climate justice now. Molt bé, molt bé. Ara el mateix. Aixecarem com no sea, tirarem el sistema baix. En el nom de la mare terra, justícia climàtica ja. Ens aixecarem com no sea, tirarem el sistema baix. En el nom de la mare terra, justícia climàtica ja. Ens aixecarem com no sea, tirarem el sistema baix. En nom de la mare terra, justícia climàtica ja. Una altra. Ens aixecarem com no sea, tirarem el sistema baix. En nom de la mare terra, justícia climàtica ja. Gracias.
¿Coneixeu la cançó de Bella Ciao? No. Pues és el mateix ritme, val? Esta també està en valencià, també la teniu aquí. Que ho heu de fer igual de bé, eh? En la mateixa energia. I revelar-nos i per això hem d'actuar. El planeta Terra té un problema. Hem d'obrir els ulls, però ja, ja, planeta Terra té un problema i per això hem d'actuar. És casa nostra i està en flames. Hem d'obrir els ulls, però ja, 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 és casa nostra i està en flames i per això hem d'actuar.